Bé, anem ja per la ponència o conferència de Cloenda. Per a nosaltres era important vindre ací perquè, a banda de que lògicament ens ensenyaran en primícia com està muntant-se el Museu de Patrimoni i d'Història d'ací del campus, el lloc també té el seu pes institucional, ha tingut la seva importància en la nostra història industrial, pel que fa a l'ensenyament tècnic i també educatiu. El meu institut abans estava així també. És a dir, que és un edifici amb molta història que després de segur ens contaran. I agrair-los per descomptat que hagin acceptat que siga seu també del Congrés. Tenim a Josep Maria Gadea Borrell, que és enginyer en organització industrial i doctor enginyer amb més de 40 anys de docència en la UPB, en diferents disciplines lligades a la mecànica, les estructures, les vibracions i l'acústica. Des del Club d'Amigues i Amics de la UNESCO va impulsar diversos projectes expositius sobre el patrimoni industrial al COI. Forma part de l'equip directiu de l'Escola Politècnica Superior d'Alcoi, on des del càrrec de subdirector de Cultura, juntament amb Isaac Montava, va impulsar el MUPI, del qual és l'actual director. I ara també és soci del CAEA, també vaig a dir. Isaac Montava Belda és professor a l'Escola Politècnica Superior d'Alcoi dins del Departament de Mecànica dels Medis Continus i Teoria d'Estructures. Ha sigut subdirector de Cultura del campus d'Alcoi, sent responsable, junt a Josep Maria, de la creació del seu museu. Actualment combina la seva tasca docent amb la recerca i amb responsabilitats de gestió universitària, entre les quals destaca la de subdirector d'Infraestructures i Esports del campus d'Alcoi de la UPB. És llicenciat en arquitectura i ha exercit professionalment com a arquitecte. Entre d'altres projectes, com ja sabeu, va guanyar el primer premi del concurs d'idees per a la recuperació de l'illa de Rodes i va formar part de l'UTE que es va encarregar de la redacció i direcció de l'obra. Bé, moltes gràcies a l'organització també per comptar amb nosaltres a poder fer una ponència de Cloenda. Jo no em considero un professional de lo que estem tratant, vinc a aprendre. El que passa és que tinc una relació afectiva en el patrimoni industrial molt important o de molts anys, des del 89, que van ser les primeres jornades d'arqueologia industrial a Alcoi. I des de llavors ha tingut aquesta relació afectiva en el patrimoni industrial, també per ser professor de l'escola des d'abans inclús. Bé, anem a començar la ponència, que és molt tard ja, i tenim ganes de visitar el museu. Intentarem fer-ho el més curtet possible, però és necessari que per poder entendre el que anem a veure després, posem en context on estem i per què l'han configurat d'aquesta manera, el MUPI, perquè és una configuració, una estructura molt eclèctica. Per exemple, hem inclòs dins del MUPI un hospital suec-noruec, una presó i una col·lecció de taller de maquinària industrial, que no té res a veure si no ho situes dins de la història del mateix edifici en el que així estem. La història de l'edifici en el que estem és la que ens obliga a fer aquesta estructura de museu que és tan eclèctica. Inclús, com deia Lluís fa un moment, també hi ha una col·lecció que és la història de l'educació així en Alcoi, perquè en aquest edifici també passa multitud d'institucions educatives. Què anàvem a fer? Sí, totes es deixen coses així i les hem encontrat i formarà part també d'un projecte expositiu d'aquesta història de l'educació en Alcoi. En fi, i ara comencem en els papers. Dins del context, la indústria a Alcoi d'on prové? Jo pensava, vendrà de l'AUIA, vendrà dels desnivells de l'energia hidràulica. Probablement en uns inicis, ja no és que estem en el segle XIII, no prové d'això, i això ho he après dels historiadors, del meu amic Julio, també, que diu que
Clar, Alcoi té una orografia un poc estranya, una orografia que no permet massa l'expansió agrària i que sí que, en canvi, sí que és capaç d'acollir ramats d'ovelles, ramats de cabres, i d'ahir, possiblement, ve la llana, i de les ovelles, la llana, i després la progressió. Es dona la casualitat de que també passa Àuia per Alcoi, passen 3 rius, n'hi ha un desnivells importants i això s'aprofita també per progressar en aquesta evolució de la manufactura i també posteriorment de la indústria. Eixa indústria comença en el segle XIX, com tots saben, i és la indústria textil que necessita una metal·lúrgia i que provoca també l'aparició de la indústria del paper. Aquesta industrialització fa que es necessiten formació, i la Real Fàbrica de Draps d'Alcoi crea en 1828 l'establiment científic artístic, que era una sèrie de càtedres, una sèrie de professors que comencen a donar formació tècnica als treballadors, als encarregats, als patrons, per a que la indústria evolucioni millor. Aquest establiment científic-artístic tenim que considerar, pense que hem de considerar que és el precursor dels estudis d'indústria, de l'Escola de Disseny, abans Escola d'Arts i Oficis, de l'Escola Politècnica Superior d'Alcoi i també de l'Escola de Formació Professional i Mestria de Cotes Baixes, que ara s'ha expandit, però tots aquests estudis d'indústria provenen en pocs, pràcticament ininterromputs des de 1828. Sí que n'hi ha interrupcions, però Alcoi es mantenen aquests estudis per temps. També n'hi ha que considerar que aquesta industrialització, com en tots els llocs, provoca moviments socials. Per a contextualitzar aquests moviments socials en Alcoi, que li diem l'antimaquinisme, el ludisme. El ludisme ve de 1799, en Anglaterra, però en Alcoi hem de pensar que 22 anys després ja apareixen moviments ludistes i que en 1840 està la primera vaga obrera i en el 73 la revolució del petroli. Això, esta l'has posat tu, així que tu l'explicaràs. Sí, per a completar aquesta contextualització és important saber també els orígens de l'escola industrial i de l'actual campus d'Alcoi. I cal destacar aquest 1828, que és la creació de l'establiment científic-artístic, que d'alguna forma és un punt i a part perquè aconseguissin atraure importants professors i aconseguissin donar-li la qualitat educativa a artesans i oficials, sobretot del textil i del paper, que era una cosa absolutament atípica. A partir d'ahir ja comença a generar-se uns estudis industrials importants. En el 1853 es crea l'Escola Industrial Elemental, en el 86 l'Escola d'Arts i Oficis, en el 900 va canviant de nom, però l'Escola Elemental d'Arts i Indústries, en el 1910 l'Escola Industrial, inclús en el 23 és la primera pedra d'aquest edifici. Per situar-nos, clar, Alcoi en aquest aspecte és un poc una anomalia dins de la comarca. Tenim pobles que viuen pràcticament de la ganaderia i l'agricultura i així comencem a construir un gran gratacels, que és aquest edifici. És una situació que realment es veu dins de tota la comarca com un punt molt interessant. En el 42, després ho contarem, però en el 36 és quan s'inaugura aquest edifici, en el 42 l'Escola de Perits Industrials, i en el 72 es transforma en
l'Escola Universitària Tècnica Industrial d'Alcoi, l'absorbís la UPV i en el 95 es crea l'Escola Politécnica Superior d'Alcoi. És tot un recorregut de diferents institucions que vendrà reflexat en el que és el museu. Els orígens, tots sabem, aquesta conca del Molinar, comencen a tindre una creació d'una indústria, d'unes fàbriques industrials que a poc han anat variant dels inicis tèxtils, després papers i tota la indústria que ha anat ocupant aquestes conques. I també cal destacar en aquest punt, en el 23, quan es va posar la primera pedra de l'escola industrial. Van vindre grans autoritats, va ser un moment molt important per a la nostra escola. De fet, en el 2023, per a celebrar el 100 aniversari, vam buscar aquesta primera pedra. Va ser un estudi molt important que es va realitzar per a localitzar-la en georadar on podia estar aquesta pedra a partir de les fotografies de les façanes posteriors i de lo que teníem en l'arxiu. Es va localitzar, es va excavar i actualment serà una part important del nostre museu també. I la primera pedra que vam trobar amb el forat on estava el cofre, lògicament el cofre va desaparèixer, el cofre del tesor no sabem on està, però la pedra amb el seu forat sí que es pot veure i serà una part també a visitar del nostre museu. Aquest edifici va tindre diferents usos fins a l'actual i va ser un punt molt interessant, un edifici molt emblemàtic i que ha anat transformant d'alguna volta també la ciutat, perquè per ací han passat multitud d'estudis, d'estudiants, d'empresaris, de futurs empresaris, i té una història que ha sorgit també diferents estudis de formació, com Cotes Baixes, com el Pare Victòria i com l'Escola d'Arts i Oficis. Per supost, l'Hospital Soconorec. Així, del 37 al 39 vam tindre l'Hospital de Sang, que és una part molt important del nostre museu i on mostra la mostra de solidaritat internacional de les més importants de la nostra història. A banda, han passat diferents perits industrials i tota la maquinària es va anar depositant així, alguna en millors condicions que altres, però això és el que es vam anar trobant. En aquesta part històrica hem anat trobant-se alguns elements i que hem considerat que cal conservar, sobretot per posar en valor tota aquesta memòria que tenim nosaltres dels diferents estudis que han anat passant. Inclús també va ser seu d'una escola infantil on conservem els pupitres originals i és una part que haurem de saber conservar. Faig una mostra de les diferents imatges, sobretot que ens estan ajudant a identificar alguns elements i de poder valorar realment aquesta part històrica que des d'ací a voltes no l'han valorat el suficient, perquè sí que ha tingut un interès i en aquestes fotografies es pot arribar a veure o a intuir quina importància dins de la museologia té tota la història dels nostres edificis. Estos precisament són de Ferran Dis i Carbonell, que vam trobar fotografiat com era i com estava emmagatzemat aquests elements tèxtils, perquè era una fàbrica tèxtil, i ahí tenim totes aquestes fotografies de com eren aquestes fàbriques abans de la magnífica intervenció que es va realitzar.
Era un magatzem de roba i que fins a no fa molt s'ha anat utilitzant. Ja en l'actualitat aquestes fàbriques van ser reformades per a la seu actual del campus d'Alcoi, Ferrandis i Carbonell, i juntant l'edifici Georgina Blanes formen el que és actualment el campus d'Alcoi amb aquests edificis i que és després explicarem cada un dels edificis en major o menor mesura, però que és la seu del Museu Múpia. Tota aquesta història genera un nombrós material moble, també immoble, tangible, intangible. Hi ha material immoble rehabilitat, però el material moble no té ni el mateix èxit, la seva rehabilitació. Penso que el que nosaltres hem fet des del 21 és arreplegar tot el material, conservar-lo, estructurar-lo, oblidant-se d'escriure i de moltes més coses. Escriure ja escriurem després, però ara per almenys ja sabem el que tenim, ho tenim conservat, o tenim algunes coses ja posades en valor i penso que això era un pas necessari per poder fer un museu. I això és el que hem estat fent, que després ho veureu. Bé, per saber què és el que ha fet el campus, en el 93, després del Congrés d'Arqueologia Industrial, ja es restauren equips topogràfics antics. Aquests equips que veieu així es van restaurar en el 93. I són els equips que l'empresa anglesa que va fer la via fèrrea entre Alcoi i Vilallonga va cedir al campus. Estaven allí guardats, en tenim més, tenim multitud d'equips, ahir se n'han exposat uns quants, i aquests es van restaurar en el 93. Després hi ha que nombrar a Georgina Blanes, a Lluís Garrigós, Carlos Millán, que hi havia una càtedra d'Història de la Ciència i ahir es va escriure molt i també es va restaurar molts equips. Després també Jordi Segura, en la subdirecció de Cultura, va restaurar molts equips. Tots aquests equips anaven conservant-se, però en quedaven molts més que no estaven en bon estat de conservació. El poder aconseguir accedir a tots els espais, sobretot en aquest edifici, i tindre tots els equips a l'abast, i col·locats més o menys estructurats, això ens ha costat 4 anys. Bé, altres subdireccions de cultura ja van pensar un poquet en el museu, però no va ser fins en el 21 quan Isaac i jo es vam posar en marxa, vam escriure el projecte museològic i en el 24 ens el van reconèixer com un museu de la UPB, que és el que estava comentant abans, que la UPB té diversos museus, ens el van reconèixer com un més de la UPB i després, un any després, va estar reconegut en la xarxa de museus de la Generalitat Valenciana. Som molt jóvens, però, en fi, poquet a poquet anirem millorant-ho tot. He volgut posar les 15 vitrines que hi ha en Carbonell perquè com anem a visitar soles aquest edifici, en l'edifici de Carbonell sí que és el destinat a col·locar els equips didàctics, de laboratori, equips científics antics. I allò està posat en valor d'aquella manera, decent, falta molta cosa, però sí que volia ensenyar-vos aquestes fotografies. Estan tots disposats en unes vitrines que s'han dissenyat ad hoc i estan exposats per projectes expositius. Aquesta és l'evolució de la calculadora, aquesta és l'evolució del dibuix tècnic, tot el que hem trobat sobre dibuix tècnic, n'hi ha un rotring, n'hi ha un tiralínies, n'hi ha aquests cartonets en esquadra per ensenyar el sistema dièdric,
molt curiosos. Aquests elements tots estan relacionats amb la gravetat, per exemple. Este és molt curiós perquè aquesta roda no sabíem el que era. És una roda d'una patent d'un estudiant de fa molt temps, ara no recordo l'any, i la roda està feta en cuir i en molls. En comptes d'inflar-la, era cuir i molls per amortiguar els colps del cotxe. El cotxe va eixir en una notícia, ho van trobar i l'hem exposada ahir rehabilitada. Això són equips que estan relacionats amb la pressió atmosfèrica i en el buit. Estos són equips generadors d'electricitat. Estos són equips de laboratori tèxtil, un tren d'estiratge, un aspe, un abrasímetro, antics, que ja estan obsolets, però que són molt bonics i els hem exposat. Això és una donació d'un microscopi metal·logràfic, un teler, una maqueta de la màquina del tren de Gandia a Vilallonga, que forma part del projecte expositiu d'equips topogràfics, aparatos de medir paràmetres elèctrics, per exemple, aquest més gran que es veu ahir és un voltímetre, equips de química i equips de 1907, perquè en Alcoi va haver la titulació d'aparelladors, va durar ben poquet, perquè després, quan en Alacant van posar arquitectura, s'ho van endur. Però va durar possiblement una promoció i es van adquirir elements d'estos per explicar les estructures. Bé, després de la inauguració en 1907 del pont del viaducte es proposa la construcció d'aquest edifici, ve de llavors. I són en uns terrenys de la Real Fàbrica de Draps en els que cedits es construeix aquest edifici. Guanya el projecte en el 12 Joaquim Pla Laporta, en el 23 posa la primera pedra i en el 36 s'acaba. Clar, en aquest edifici se sumen un conjunt de fets històrics que metafòricament poden considerar-se com un palimpsest de memòries. Què és un palimpsest de memòries? Un palimpsest de memòries és un pergamí, quan no existia massa paper, en el que es reescrivia, es borrava el que hi havia per reescriure damunt del palimpsest. I actualment n'hi ha tècniques per aconseguir saber què s'havia posat abans i què s'havia posat després. Per exemple, jo me recordo en el 78 que vaig començar a estudiar que jo veia les ombres d'estos lletreros Viva la Solidaritat Internacional, Viva Noruega, Viva Suècia. Jo deia, i això què és? Era una història que s'havia perdut completament i que l'historiador Àngel Beneito ha aconseguit recrear en fonts que no són d'Alcoi, majoritàriament són fonts obteses dels països nòrdics. Això és una cosa que s'havia esborrat i que ara han tornat a recuperar perquè en el 2012 van tornar a posar els lletreros i van tindre el gust de posar-los al costadet de les ombres sense tapar-les perquè es pogueren veure les ombres i també els nous lletreros. Bé, això ja ho he explicat. També és un palimpsest de memòries la presó, que després veurem. La presó ha tingut un ús com a fusteria, que jo he conegut com a fusteria, però abans era presó. Estava tot pintat i no reconeixíem que era presó ni reconeixíem que hi havia cel·les dins de la presó. Tampoc reconeixíem que en les parets d'aquestes cel·les hi havia inscripcions dels presos. I al trobar un petit foraet en una llapisadeta, una paraula que es veia ahir, vam començar a rascar i es van donar compte que aquestes parets estaven plenes d'inscripcions dels presos que havien passat per aquesta presó. Una cosa que també s'havia esborrat i que ara hem aconseguit recuperar. Eixa presó
hem volgut donar-li un ús en positiu, l'hem denominat Sala de la Pau, i el que fem és explicar la història, la memòria dels fets històrics que van passar així, però també fer uns panells sobre la cultura de la pau i la no violència que prové, diguem, intel·lectualment de Gandhi i progressa fins a l'actualitat, en el qual es fan moltes coses per cultura de la pau, també estan representades en aquests panels i volem que això continuï sent un espai de memòria i de valor per a la població d'Alcoi. Bé, com es van trobar l'edifici? Se'l van trobar a Xina, en el 21. Molts espais estaven en una acumulació de material impressionant, van tindre que tirar molta cosa, però vam estar damunt perquè no es tirara res de patrimoni. I això ens va costar 4 anys. Mentrestant anàvem configurant l'estructura de lo que era el museu. Això és un altre armari impressionant de més de 6 metres, plenet de material científic molt estropejat. Ho podreu veure també baix com a significació de lo que no deu ser. No coneixíem aquest espai. El van trobar i es van posar les mans al cap. Quines col·leccions tenim en el museu? Tenim una col·lecció de maquinària industrial, dels tallers d'aprenentatge, això ho veurem baix. Està la sala textil Josep Julià, que es tracta d'una donació de Maria Català, vídua de Josep Julià, de màquines manuals del tèxtil, abans depositada en la Casa Museu de Benilloba. Maria Català la tenim així. Moltes gràcies per vindre. I són màquines catalogades per la Generalitat. Crec que és la sala més acabada, aunque no està acabada del tot, però sí que li falta poquet per estar completament acabada. La sala de la Pau, que ja vos he explicat, ja veureu com està configurada. L'arxiu històric és la documentació administrativa, gràfica, de llibres, d'hemeroteca, etc., que han volgut també, han fet s'han apropiat un poquet, volem tindre un poquet el control de tot això perquè està tot relacionat en el museu, que és la Biblioteca General, per exemple, la que té els llibres, i potser el secretari seria el que controlaria l'arxiu administratiu, però nosaltres hem aconseguit que ens escolten i tindré també un control perquè això tampoc es perga. L'Hospital Suec Noruec, ho ha explicat Isaac, que contem en aquest saló i en l'exposició de panells, de 8 panells que va fer Àngel Beneito ahir fora. També ahir hi ha una col·lecció de material metge de Salvador Gonzalo Llàcer Cardona, que era un metge republicà, que també va estar en la presó, i aquest material metge anem a incorporar-lo també perquè és de la mateixa època a l'Hospital Suec, que també utilitzaria elements d'estos i que no tenim ninguna traça d'ells. I després els equips científics de laboratori de didàctica industrial que estan en Carbonell, que volem que sigui la sala d'aquest tipus de material. La sala de la metgessa Virginia Soler, que és la primera metgessa alcoiana que va estudiar en Barraquer, que també Àngel Beneito ha tret tota la seva història, i del metge Gonzalo Salvador Llàcer. I la sala de la història de l'educació, perquè sí, ha estat una escola d'infantil o de primària, l'actual Institut Pare Victòria, i fora heu vist el lletrero de l'institut, que quan vam rascar per pintar, els pintors van tindre la decència de dir si n'hi ha alguna cosa, jo dic, doncs no ho toqueu, rasqueu en cuidaet i anem a recuperar-lo. Ara està recuperat. La formació professional i maestria, que va coincidir mentre jo estudiava en el 78 així, encara estaven així, estudiant, coincidien uns i altres. Després l'escola d'arts i oficis, que va ser anterior, i els estudis d'enginyeria que en el 2006 se'n van anar a Carbonell i a Ferrandis en la seva totalitat. Memòria col·lectiva i visió social o valor social.
Jo he estat aprenent d'aquest congrés i s'han dit tantes coses per poder donar-li més valor a lo que és un museu que m'ha agobiat. La veritat, m'ha agobiat. Però gràcies a que ho tenim tot gravat, aniré fent un control, una estructura de totes aquestes coses i procuraré donar-li el màxim valor i la màxima proximitat i impacte a la societat perquè sigui un museu viu i que aporti coneixements, que generi vivències i moltes més coses. Aquest edifici, com podem aconseguir això? Nosaltres tenim l'avantatge, com molts museus, l'avantatge nostre és que aquest edifici és on han passat les coses i això li dona molta força. Quan tens un museu on ha passat l'Hospital Suec, ha passat la presó, han passat tots els estudis i totes les coses que vos hem contat, doncs això és un edifici biogràfic i, com hem dit antes, un palimpsest de memòries en algunes coses. I vaig estar buscant en internet i em va aparèixer este senyor, el Pierre Nora, que deia que la memòria li s'ha d'atribuir una aura simbòlica i una certa ritualització. Si comencem a rascar per el xat GPT, en aquestes paraules, en donar-li a una sala de museu, per exemple, una aura simbòlica que atrauria més a la gent, pensem que atrauria més a la gent, o una certa ritualització, buscant en el xat GPT, m'han eixit una quantitat d'idees per fer. Aquestes idees, possiblement, sols el 40% siguin útils, perquè després de la intel·ligència artificial té que passar el filtre de la natural, però pense que hem d'aprofitar el xat GPT en aquesta condició de filtrar-lo a través de la intel·ligència natural. Però és molt interessant, la veritat, que per així n'hi ha fil. I també vaig trobar aquest home, el Maurice Halbach, en el que deia que la dimensió social és clau en la museïtzació. Això s'ha dit repetidament en aquest congrés i no diré més. Es tracta de contribuir a definir la relació entre patrimoni, comunitat i futur, moltes frases que ja s'han repetit, impacte, en fi. La idea és que nosaltres intentar que el MUPI, que està un poquet en els seus inicis, que pot ser que siga un poquet magatzem en aquest moment, arribi a impactar i a crear aquesta aura simbòlica que faci que la gent el visite i se'n vagi molt satisfet d'aquesta visita. Bé, aquestes les has posat tu, acabar. No sé com anem de temps. Bueno, per a completar... És completar fotografies que són molt interessants perquè són antigues i estan en el fons gràfic de... Sí, estan en l'arxiu. Per a completar aquesta posada en valor i aquesta contextualització també de què és el nostre museu, sí que vull fer aquest passeig pel temps, recordar aquesta escola de Sant Mateu, en la que ja tenim part important de la maquinària industrial que estem restaurant, que estem recuperant. Aquesta, per exemple, així tenim una fotografia que per a nosaltres ens agradaria tal qual poder, perquè aquestes màquines actualment les custodia l'Ajuntament, però les tenim ja previstes per a dur i per a col·locar tal qual les tenim fotografiades, perquè tenim un ordidor, un teler i tot això, com tenim la maquinària actualment, voldrem poder-ho exposar perquè era part del procés d'aprenentatge dels nostres alumnes ja fa més de 100 anys. També tenim altres elements, podreu veure aquesta màquina de torsió del fil, que les tenim perfectament i ahir ens ajuden un poc a
entendre què eren. No? I inclús en el seu dia, aquesta part d'aprenentatge textil estava en uns documents que ens estan arribant gran quantitat de donacions de persones que tenien dels seus avis llibres de com aprenien, com han sabut conservar-ho i ho estem acceptant tot el que considerem que podem acceptar, perquè l'envergadura i la complexitat és molt gran. Inclús hi ha espais en què identifiquem alguns elements i aquesta llumenària la tenim baix, ens està ajudant un poc a poder recrear en un futur el que són aquests espais, perquè existissin i l'armari hem anat identificant diferents models, inclús altres, tots aquests elements de química tenim una gran part, la nostra pretensió és poder exposar i crear diferents espais recreant aquesta atmosfera, recrear el que és aquesta experiència de veure com s'estudiava en aquest moment. Així tenim la química, Cegarra, en aquest moment que va estudiar i va ser pionera. Inclús quan es va fer la part de Belles Arts, en algunes sales tenim també aquestes escultures i inclús elements que es van utilitzar com a museu en el seu dia d'una forma pionera fa més de 100 anys, els hem trobat i els hem posat en valor. Altre tipus de maquinària que també igual s'ha perdut, perquè això han passat molts anys i com ha dit Josep Maria, això s'ho van trobar i era una autèntic vertedera, tot l'edifici. Estava ple, tot el sòtano era una mescla d'escombros, de mobles trencats i de maquinària de molt de valor. Ha sigut un procés de triar, de sanejar, sobretot, de sanejar. I així, com veu, diferents sales d'estudis, volem inclús recrear aquests espais que els tenim. I ja, parlant de l'edifici, en els planos originals ja es nombrava un museu, van ser pioners en el 23, les dues sales que actualment van a ser les sales que anem a visitar del museu, ja es van identificar com a sales d'exposicions i museus. I també ens resulta d'un gran interès el procés constructiu, va ser per a l'època molt interessant, molt pioner, i voldria compartir-lo en aquestes imatges com el que hem anat trobant i el que ens està ajudant un poc per a identificar tota aquesta posada en valor. També hem trobat espais en els que hem identificat de diferents èpoques mobles, que en l'espai del director es conserva aquest magnífic armari, altres de la fusteria, així és com se la vam trobar i ara és la sala de la Pau que veureu. Telers que no són els telers dels porxis o que treballava en aquest patrimoni industrial, però sí que servia en aquest procés d'aprenentatge de l'alumnat i els tenim i els expondrem. Tot en aquest procés, com hem anat treballant? Fent fitxes, com en tota la didàctica museogràfica que tenim, hem anat conservant, restaurant, inventariant i arribem a on ens trobem ara, que cal destacar unes dates molt importants per a nosaltres, com ha dit Josep Maria. En el 24, després de molt d'esforç i sobretot d'una ajuda grandiosa dels tècnics de la Universitat Politècnica de València dins de Cultura, es va aprovar pel Consell de Govern per unanimitat i això va ser un pas endavant fonamental. En maig del 2025, també amb molt d'esforç, perquè ara diem que s'ha aprovat la donació, però això requereix una paperassa impressionant i un esforç impressionant, i la donació de la col·lecció textil de Josep Julià, feta per Maria Català d'una forma absolutament generosa i altruista, que ha servit com a impulsora d'aquest museu, es va materialitzar i van aconseguir que
que s'aprovara. Hem aconseguit traslladar tota aquesta maquinària, com la veureu, per desmuntar, estava en un porxi i van aconseguir traslladar-la i tornar-la a muntar així en el soterrani i d'una forma molt professional i perfectament, ara funciona tot perfectament, que ha sigut un esforç grandiós. En el 2025 es va oficialitzar per la Generalitat Valenciana i també va ser un pas endavant magnífic i agraïm sens dubte als tècnics, a Josan i a tots els que van fer possible aquesta oficialitat. I la data d'avui per a nosaltres també és molt important perquè d'alguna forma ens esteu recolzant i estem ajudant a posar en valor una cosa que era de justícia, de tindre ja un museu de la indústria en Alcoi després de 40 o 50 anys, i això és el més paregut que hem aconseguit i que tenim així ja el marc o l'espai per a seguir creixent. Tenim una data molt important en el 2028, que és el 200 aniversari del acontecimiento de excepcional interés, que estem treballant per a que es valore a nivell nacional pel Consell de Ministres i considerem que sí que té una rellevància nacional que encara tenim esperances de que es reconega. La web la tenim en funcionament i n'hi haurà que treballar-la més, però ens serveix d'alguna forma com a plataforma al món exterior. Tenim també la web del mecenatge, que ens està ajudant a recaptar fons per a poder posar en valor tot això en uns mínims recursos, però són imprescindibles per a poder créixer. I ja tenim el que és el MUPI. El MUPI, com veureu, ara farem la visita completa i d'aquestes sales estan dividides que crec que considero que és interessant explicar, en 3 edificis. Avui veurem les sales que ja tenim obertes de l'edifici de l'Escola Industrial, però us convido a que visiteu també les de Ferrandis i Carbonell, com he explicat. Inclús hem proposat una ruta que s'inicia així i visitaríem les diferents antigues seus de l'Escola Industrial per acabar en els edificis de Ferrandis i Carbonell, on tenim els diferents espais. En aquestes sales hem pensat principalment en fer el museu en el soterrani i un recorregut que ara tenim soles 4 sales, però que a poc anirem reconduint i anirem exposant. Voldria, com a conclusions, perquè ahir vam parlar de diferents adjectius per a museus, el nostre podria ser un museu il·lusionant, però també considero que és un museu sanador. En molts aspectes ens ha servit per a fer justícia, per a curar una cicatriu que tenia Alcoi d'un museu industrial, i la universitat ha sigut valenta, l'equip directiu, hem apostat fortament per a posar en valor el que teníem i el que considerem que és el nostre patrimoni i la nostra història, i també per a sanejar aquest edifici. Era un edifici pràcticament abandonat, era un edifici que a poc s'ha anat sanant, s'ha anat curant i que ara comencem a veure la llum, a veure l'envergadura i el recolzament que estem tenint i sols ens queda donar les gràcies.